Aleshores, bé, comencem per la primera part, que és comencem a introduir alguns conceptes com el de segregació per motius identitaris, una qüestió que els catalans potser intuïm però no sabem ben bé del cert, és que estem sent objecte d'una segregació per motius identitaris per part de l'estat espanyol. I això ho notareu en molts àmbits. Per exemple, en la representació de catalans a l'administració central de l'estat. Mireu, això representa un mapa d'Espanya, com ja es veu, no? On hi ha la distribució dels ambaixadors espanyols segons el seu origen. Les dades estan en xifres per milió d'habitants. Vol dir que Catalunya aporta dos ambaixadors per milió d'habitants. Ja veieu que es comptin com es comptin, la representació de catalans a l'administració central de l'Estat, és a dir, en els centres de poder, en els centres de decisió, allà on es prenen les decisions polítiques de l'estat espanyol, no s'ajusta en absolut al nostre pes econòmic i demogràfic sobre el conjunt de l'estat espanyol. Clar, algú podria dir, bé, això en certa manera afecta a tots els nivells de l'administració de l'estat. Algú podria dir, bé, és veritat que no hi ha gaires catalans que facin oposicions durant 8 o 10 anys per un determinat cos de l'administració de l'estat, perquè d'alguna manera a Catalunya s'ha vinculat l'èxit professional, l'èxit personal de les persones, amb l'èxit laboral, amb el sector privat. Diguéssim, no hi ha gaires vocacions per treballar per la funció pública. Això és cert, fins a cert punt, perquè, per exemple, si mirem el nombre de ministres que ha tingut l'estat espanyol des de l'any 75 cap aquí, els distribuïm pel territori espanyol, tornem a trobar-nos amb unes xifres que no s'ajusten en absolut al nostre pes demogràfic i econòmic sobre el conjunt de l'estat espanyol. Aproximadament un 3,5, un 4% dels ministres que ha tingut Espanya provenien de Catalunya. I fins i tot, quan mirem altres nivells de l'administració de l'Estat, de les 380 secretaries d'Estat, apenes mitja dotzena mal comptada han estat ocupades per catalans. Alguns d'ells tan il·lustres com el senyor Jorge Fernández Díaz, que n'ha ocupat dues. Clar, què passa? Que aquí ens trobem amb una de les dimensions de la identitat de l'estat espanyol, que és aquella que durant la Guerra Civil distingien entre el territori de l'Espanya de los vencidos i l'Espanya de los vencedores. Aquest tipus de coses encara estan molt vives, molt presents en les institucions de l'estat espanyol i en certs àmbits de la societat de Madrid. I tot això té bàsicament unes conseqüències sobre la nostra economia, sobre la nostra política, com per exemple aquí comenceu a veure un mapa que representa la distribució de les balances fiscals de les diferents comunitats autònomes i veieu les xifres que sempre se'ns han donat, que per exemple Catalunya aporta gairebé un 9% del seu producte interior brut a la resta de l'Estat, mentre que determinades regions reben un 18% del seu producte interior brut ve de fora de la seva comunitat autònoma. I bé, és això, no? És a dir, aproximadament Catalunya representa el 45% de totes les transferències entre territoris, és a dir, Catalunya és l'origen del 45% de totes les transferències entre territoris, i això que anomenem països catalans representa el 70% d'aquestes transferències entre territoris. De fet, la Constitució espanyola ho diu ben clar. La solidaritat, és a dir, l'estat del benestar espanyol es fonamenta no amb una solidaritat entre diferents nivells de renda, sinó amb una solidaritat entre diferents territoris. I la mateixa Constitució ho diu, entre nacionalidades y regiones, que vol dir de les primeres a les segundes.